No, si no ens la donen, no ens la donen i ja està. Sí, provem-ho, provem-ho, no pot fer bé, provem-ho. Ara, més enllà, no sé, no sé, hora o per aquí. Llavors ell calculava que tenia una hora. Sí. I ara ha quedat tallada ja, o sigui, aquí ja... No, bueno... S'ha mantingut o s'ha tret?